La qüestió és que Art per tu és un cicle que organitza la Fundació IRLA per tal de fer servir l'art com a manera d'entendre'ns millor a nosaltres mateixos i abordar les problemàtiques que té la societat. En aquest cas, hem triat una obra d'en Josep Atrabé per tal de poder parlar sobre el problema que és l'envelliment de la població aquí a la Seu. Per poder parlar, i com a ciutadà, tenim en Lluís Obiols, que crec que ja és molt conegut entre el públic, que és a l'Arxiu Municipal. Llavors, he preparat una sèrie de preguntes per poder anar parlant sobre l'obra d'Anna Josepa, que tenim aquí al nostre darrere, i l'envelliment de la població. Llavors, en primer lloc, Lluís, m'agradaria si ens poguessis com veus l'obra, si et podries descriure l'obra. Bé, a mi l'obra el primer que m'ha recordat, i suposo, espero, coincidir amb la visió que ja ha tingut la Josa quan l'ha creat, és el que podem trobar en molts pobles quan voltem pel voltant de la Seu, que veus aquestes cases amb aquestes parets esventrades, amb aquelles finestres, que mires a la finestra només hi ha el cel, que és aquella finestra buida, que és una imatge que diu moltes coses, una finestra que a dins hi havia vida, hi havia tota una sèrie d'històries per explicar i tota una sèrie de records que s'han esfumat, i per tant és una mica el que em recorda a mi també una mica amb els tons aquests, ens poden donar aquesta imatge com més, no sabria dir si més trista, o més melancòlica o més nostàlgica, poder, una mica del record del que havia sigut aquella finestra, que ara és absolutament el contrari de tot allò, no? Llavors, una altra pregunta per tu, Lluís. Tu creus realment que l'envelliment de la població és un problema aquí a la Seu? Home, sí, clar, evidentment, no només a la Seu. De fet, la Seu és una mica la receptora de tota aquesta població de molts pobles del voltant. De fet, abans ho estàvem comentant, clar, la Seu té 12.000 habitants, la comarca en té 20.000. O sigui, que el 60% de la població de la comarca estigui concentrada a la Seu ja és una mala senyal de la vitalitat demogràfica que tenim, I clar, d'alguna manera tenim una quantitat de pobles als que pràcticament no queda gent i amb els que en molts casos, a més, només hi queda gent gran, que això és l'avançada, en podríem dir, d'aquest abandonament. O sigui, el moment en què la gent jove marxa perquè no hi ha una sèrie d'oportunitats laborals, perquè no hi ha uns serveis, perquè no ofereix les mateixes possibilitats de crear una vida, al final, un poble que una ciutat, allà queden les persones grans que acabaran marxant perquè soles no hi podran viure. Per tant, és una mica un peix que es mossega la cua. Si només hi queda la gent gran, no hi haurà canalla, diguem-ne. Si no hi ha canalla, la gent gran es quedaran sols, per tant, la gent gran acabaran marxant. Per tant, és un problema, sí, evidentment. És un problema, diria, de tot el país, segurament, del Pirineu claríssimament i de tota la comarca també. Això no treu que, per altra banda, fins i tot a nivell de la Seu, sigui un problema. O sigui, de fet, la Seu és la receptora de tot això, però això vol dir que segurament tenim tot un percentatge molt important de persones d'edat avançada que per volum de població no tocaria que hi fossin. És la gent que ha sigut pràcticament expulsada dels pobles i ha acabat visquent a la Seu. Això també implica tota una sèrie de demandes, de serveis que a la Seu segurament s'han de sobredimensionar per fer front a aquestes necessitats. Bé, Josepa, primer preguntar-te si tu també creus que és un problema aquest i després també una altra pregunta que ens ve al cap, perquè en aquest projecte i en aquest cicle anem agafant obres d'artistes per representar grans problemes, no? I sempre pensem, com realment pot un artista representar un problema? Com l'envelliment de la població, que és un problema colossal, que és una cosa molt gran que se'ns escapa, com el podem portar amb una tela? I això és el que et volem preguntar. No sé, quan jo vaig començar a treballar sobre l'abandó que patien tots els pobles, a veure, quan jo començo a treballar, agafo el quadre i començo molt tranquil·lament i vaig fent una pinzellada, vull dir, i de com, és com si anessi entrant en el que jo estic pensant i de com, em surt alguna cosa de dintre que intento treure aquesta essència que jo penso de lo que queda d'aquests pobles.
també m'havies preguntat alguna cosa de si considerava una problemàtica lo de lo de aquí. Quan agafes aquesta essència i la portes a la tela, ho fas perquè creus que és un problema, això? Clar que penso que és un problema, perquè bueno, sap molt de greu quan estàs passejant per allà i veus tot això, que serà com impossible recuperar-ho. Clar, a vegades parles amb gent i dius, en un moment o l'altre la gent ha de fugir de les ciutats, perquè jo que sé, vas a la ciutat i t'ofega la ciutat, no? Per gent, per turisme. Jo, per mi, una de les coses horribles són les olors que em fan marxar, no? I dius, tard o d'hora s'ha de tornar, però és molt difícil que la gent pugui tornar aquí, perquè és que ara ja està tot destrossat. Vull dir, ens hem quedat sense pastures, ens hem quedat sense parets en els horts, sense cases, ens hem quedat sense res. És com irrecuperable tot això. És molt trist. És com aquest líquen que es va menjar amb la pedra. Jo penso que sí. I el bosc que s'està menjant tot el que hi havia, no? El que havia creat l'home, amb molta feina. Sí, amb això, i tu, Lluís, ja ho has anat apuntant, no? També la qüestió és, veient aquesta obra, veient i com l'hem entès, tu creus que quan la mirem pel carrer, podrem ser més conscients d'aquesta situació que ens afecta a tots? Home, suposo que és com tot, no? Depèn de la sensibilitat de la mirada. Clar, el qui la vegi com una decoració sense més, evidentment que no, però el qui s'hi pari a pensar una mica de què pot simbolitzar això i quin rerefons hi ha, segur que sí. És una mica el mateix que dèiem abans, el mateix que pots trobar, jo sé, quan voltes en algun poble d'aquests, no? Hi haurà persones que hi passaran i diran, ai sí, mira, un poble que ha caigut, sense més. I hi ha persones que ho viuran amb una sensibilitat molt més profunda i entendran moltes més coses, veient la mateixa cosa. Lluís, i per la teva feina com a arxiver, un poble que es mor també vol dir històries que es queden allà. Com ho veus des d'aquesta perspectiva? Home, dramàtic, sense cap mena de dubte. Clar, una cosa és, si parlem de papers, que els papers, si s'escau es conserven, si s'escau es destrueixen, depèn de moltes coses, però els records, això, si no es recull quan encara si és a temps, es perden. I és molt més fàcil que els records es puguin anar mantenint i es puguin anar traspassant en un lloc on continuï venir vida, clar. Mentre hi ha gent als pobles, sabran coses, recordaran històries que els hi han explicat. El moment en què ja no hi ha ningú, tot això s'ha perdut. No només des d'un punt de vista així de memòria, sinó la pròpia pèrdua dels espais físics, el que deies tu, Josep, del bosc que s'ho menja, clar. Quan a la millor has estat en un poble que algú hi va néixer fa 70 anys i en va marxar fa 50, posem per cas, i no hi ha tornat, no ho coneix. Era casa seva, però és que no és que s'hagi perdut el record, és que s'ha perdut l'espai físic dels seus propis records. No? Ni tornant-ho a visitar no pot recuperar aquells records, perquè aquell espai que ell recordava ja no existeix. Sí, en aquest sentit, Josep, quasi bé sembla que amb les paraules que deies abans, aquest esforç titànic que s'ha fet durant generacions per apartar el bosc, per exemple, per fer camps de conreu, etc., lliga molt amb la paraula que deia en Lluís, no? D'aquesta finestra que mira el cel, que es mira el cel, no? Quasi bé sembla que la teva obra pretengui això, perquè hi veieu un rastre de cel, un mar de cel. Sí. És com també un espai obert, una miqueta a l'esperança, per dir-ho d'una manera, no? A veure, aquest quadre, per exemple, és amb tons molt ocres, molt grisos, no? El que tu deies, no? Porta melancolia, pena, no? Però en canvi n'he pintat d'altres que també hi ha roses i hi ha d'altres colors que intenten ser una miqueta més, amb més esperança, no? M'ha agradat gent que m'ha dit, realment estàs treballant amb colors molt més clars que no pintaves, per exemple, abans, però són molt inquietants els teus quadres. A mi m'agrada que siguin inquietants, perquè jo vull que siguin inquietants. Si llavors puc transmetre això, pues, penso que està molt bé.
perquè estàs transmetent l'ànima, no? Estàs ficant-hi algo més que aquest quatre taques. Exacte. Llavors, ara potser per canviar la rasant i poder pensar una mica més amb l'esperança, perquè també, d'alguna manera, la teva obra té una gran quantitat de blanc i llum interior, que tot i ser inquietant, també ens albira alguna mena d'esperança. Creu, Josepa, que hi ha esperança en la qüestió que ens afecta? Creus que ho podrem revertir? No sé, jo suposo que algo s'ha de fer, que jo penso que és molt trist que tota la gent jove hagi de marxar d'aquí i que si volem que la gent jove es quedi aquí, té un preu també molt gran. Vull dir que tenim un país molt bonic, molt preciós, molt verge, molt salvatge i potser pues, haurem de prescindir d'algo de tot això tan bonic a canvi d'altres coses. Jo crec que s'hauria d'ajuntar una miqueta. No, la seu sola no pot funcionar sola i amb la comarca tampoc, perquè els pobles són molt petitets i jo crec que no tenen suficient força per fer alguna cosa. Jo crec que s'hauria de fer alguna cosa a nivell de Pirineu. No sé abarcar quanta zona de Pirineu, si una part o més, però sí que s'hauria de pensar en què es pot fer per revertir això. Està clar que les ciutats sobre gent i està clar que aquí en falta i que la gent jove no ha de marxar. Surt gent especialitzada a tope de les facultats i que marxen. Quina peneta, sí. Quin gasto. Exactament. A més, també amb això, Josepa, tu abans també deies que una cosa que no suportaves de les ciutats és la mateixa olor. De la falta d'arbres que ventilin, que passi l'aire i corri, no? Clar, si ens hi fixem bé, en el fons, viure una ciutat és viure un lloc bastant desagradable, vale? En termes generals. Llavors, ara et volia preguntar a tu, no? De fet, l'obra que està aquí exposada és per tu, és per tots els que estem aquí, és per tota la ciutadania perquè puguem reflexionar, no? Llavors, sent les ciutats un lloc desagradable, com hem pogut veure al llarg d'aquesta conversa, i el camp un lloc objectivament millor per viure i a més es pugui estar fins i tot una mica més tranquil amb tot plegat, com és que no trobem una solució perquè la gent es quedi aquí? Com podem imaginar una solució perquè la gent es quedi aquí i revertir l'envelliment? Bona pregunta. Això els polítics segurament hi tindrien molt a dir, per pensar què és el que s'ha de fer. No ho sé, però clar, la qualitat de vida és molt diferent, però les oportunitats també són molt diferents i segurament les persones, per una banda, hem de viure d'alguna cosa i per una altra banda també busquem unes certes comoditats, no ens enganyem. Llavors, clar, viure en una casa sola, en un cap de muntanya és molt maco, però té tota una sèrie d'implicacions importants. Una, per viure, i així estem parlant evidentment en termes econòmics, i una altra, el que diem, uns serveis i unes comoditats que no s'ofereixen al mateix nivell, evidentment, en una ciutat que en un poble, que a l'àrea metropolitana de Barcelona, que al Pirineu. Què s'ha de fer? No ho sé, ja m'agradaria saber què s'ha de fer. Aviam, si estem plantejant un reequilibri de població, que penso que és una mica amb els termes amb els que hauríem de pensar, a vegades pensem molt des d'un punt de vista molt nostàlgic, d'abans, això que dèiem abans, les feixes, els pastors, bueno, segurament el que sortirà serà una cosa diferent de la que hi havia, per lògica. Una cosa és aprofitar els recursos que hi ha aquí, que és del que es tracta, i d'una manera racional, i una altra és una mica voler tornar enrere, que és irreal, d'alguna manera. Però, evidentment, si el que plantegem és això, és que hi ha una redistribució de població, hi ha d'haver una certa igualació, no sé si la paraula és correcta, perdoneu, de servei, sense cap mena de dubte. O sigui, no pot ser, i abans també ho comentàvem, que jo pugui viure a l'àrea metropolitana de Barcelona sense tenir cotxe, perquè puc anar a tot arreu, en qualsevol horari, amb transport públic, però que de Drall a la Seu, que són 6 quilòmetres, necessita el cotxe per anar a treballar, per exemple. Clar, això és un factor important.
els mateixos serveis a nivell d'ensenyament, a nivell cultural, a nivell sanitari, a nivell de tantes i tantes i tantes coses. Evidentment hi ha una sèrie d'aspectes que per una qüestió simplement demogràfica ningú pretén que siguin aquí, eh? Ningú vol, segurament, ningú s'imaginarà que el Gran Teatre del Liceu hagi d'estar a Organyà. Dius, no, evidentment, per volum de població això no serà mai, i és lògic que no sigui. Però hi ha una sèrie de coses que sí que serien lògiques que fossin, i no són. I aquí segurament sí que és una mica, crec, el principal. Si no oferim uns millors serveis, podem anar pregonant que la gent torni, que la gent ha de poder viure, la gent ha de poder fer. Però mentre ho pugui fer millor en una ciutat, encara que faci males olors, difícilment tindrem un volum important de gent que pugui viure aquí. Sí, amb això també un altre factor que ha fet decantar la balança en aquest sentit ha estat l'experiència de la pandèmia. Evidentment no era el mateix viure el confinament al cor i al vell mig de Barcelona que en un lloc amb més espai al voltant, no aquí concretament a la Seu, sinó fora de Barcelona era, entre cometes, més agradable, no? Per tant, d'alguna manera també la pandèmia ens ha fet reflexionar molt sobre si viure a les ciutats o no, eh? Llavors, us volia preguntar als dos, i començant per tu, Josep, creus que potser la pandèmia realment ens ha fet canviar d'opinió en aquest sentit, de viure en ciutats o viure al camp, o anar més cap al camp, cap a la ciutat? Bueno, això potser ho podrem contestar més a la gent de ciutat, no? Perquè clar, com nosaltres ja estem aquí. Clar, suposo que això potser als pobles petits ho han notat més que no passa aquí a la Seu. Jo aquí a la Seu no he notat que hagi vingut molta gent de fora. Suposo que sí que ha vingut. La veritat és que molta gent ha pres consciència de moltes coses arrel de la pandèmia. Coses que a l'hora de tot, vull dir, de poder sortir al carrer, de poder gaudir de coses, clar. I Lluís? Segurament sí que ha fet replantejar moltes coses. Ara també una mica el que poder no ha fet replantejar és el model, per exemple, de treball. O sigui, al final, fer teletreball des de l'Eixample de Barcelona o fer teletreball des, vaja, una mica els tòpics, eh? Des de la segona residència de Cerdanya, no és gaire diferent. Evidentment, la qualitat de vida és una altra, no ho dubtem, eh? Però quan parlem del repoblament, que és a vegades poder aquesta cosa que es ven d'una manera molt paternalista, eh? Des de les àrees urbanes, eh? Anirem a repoblar el país. Bueno, aviam. Clar, exacte, repoblar el país vol dir gestionar un territori, eh? Per tant, treballar davant d'un ordinador a la Seu o a Solanell o a Barcelona, poques diferències tindrà a nivell estrictament d'ocupació de l'espai, d'aprofitament dels recursos. Per tant, és el que diem, no és només que es mogui la població, sinó què es dedica aquesta població, no? Com gestionem aquest territori i com d'alguna manera aconseguim això, que sigui una qüestió no només d'anar a un lloc perquè és maco o d'anar a un lloc perquè visquem millor, sinó de com gestionem tots els recursos que té aquest lloc de manera racional. I també això vol dir racional des d'un punt de vista econòmic i segurament amb la situació que estem vivint actualment això encara més que mai, eh? Bé, després ja de més d'un quart d'hora de conversa ja anirem fent ja l'última pregunta, que és una pregunta que t'afecta directament i que sempre hem fet a cada un dels artistes que hem visitat. La pregunta és, què creus que dirà la gent quan vegi la teva obra per casa? Suposo que hi haurà de tot, no? N'hi haurà que diran que carai és això que hem penjat aquí. No sé, mira, com estem a la Seu, sempre puc anar explicant una mica i ajudar que la gent ho entengui, no? Què vols que digui la gent de la teva obra quan hi passi? Bueno, la sinceritat ja m'està bé, vull dir que diguin el que senten. Vull dir, no sé, jo penso que sí, que entendran una mica de què intento explicar. Llavors, Lluís, tu què diràs quan vegis l'obra? Home, jo ara ja ho sabré, el que he de dir, no? Sabré el que penso jo i el que pensa la creadora de l'obra. No, suposo que una mica, i ara potser jo em poso amb la pell de l'artista i no ho hauria de fer, eh? Però
poder el que pues, crec que es pot valorar molt és aquesta funció més social de l'art, no? O sigui, que al final que faci pensar, que faci reflexionar a cadascú amb els seus coneixements, amb la seva motxilla d'experiències personals, que serveixi perquè hi donin voltes, no? Que d'alguna manera quan arribin a casa vagin pensant encara en això i els hi faci sortir idees i reflexions, que al final és una mica el que estem fent ara aquí també, no? Bé, doncs ara ja portem un quart d'hora de conversa. Ja he esgotat totes les meves preguntes que tenia per vosaltres. I bé, el que volia fer és agrair de tot cor en Xesco per haver-nos acollit aquí a la seu, haver acollit tot el programa Art per tu aquí i a totes les autoritats que ens acompanyen, així com a tots vosaltres que us heu estat aquí gaudint d'aquesta conversa. Llavors, això, moltes gràcies de tot cor, també agrair la Fundació Irla que hagi pensat en aquest cicle artístic que va viatjant per diferents ciutats. Llavors, bé, aquí ho deixaríem. No sé si hi ha alguna pregunta potser del públic o alguna intervenció, potser tots ja estem d'acord en tot el que hem dit. Bé, això, en tot cas m'agradaria demanar que poguéssiu aplaudir a les dues persones que he entrevistat. I per últim, això sí, agrair tot l'interès de Pirineus Televisió que ens han acompanyat tant avui a la seu com la setmana passada, l'última setmana a Tremp. Moltes gràcies.